L'alcalde de Terrassa ha fet una aposta pel radicalisme democràtic per regenerar la política i recuperar la confiança de la ciutadania i poder així refundar el país. Ho ha fet en la conferència que ha pronunciat aquest dimarts al Fòrum Europa Tribuna Catalunya a Barcelona. El concepte de regeneracionisme no em convenç, em sona vell, gastat, reciclatge superficial. Penso que hem d'anar a les arrels de la democràcia i això vol dir el concepte radicalisme democràtic. No es tracta de fer grans i utòpiques revolucions, simplement es tracta de fer una bona i una autèntica democràcia jugant net i basant-nos en els valors i en els principis. I dic simplement com si fos fàcil i la veritat que no és gens ni mica de fàcil. Costa molt de fer, però estic cada dia més convençut que és la política que ens convé a tots i totes. Jordi Ballar ha defensat una nova manera de fer política que superi els errors més recents i que aposti per l'honestedat, la transparència, la democratització de les institucions i la refundació dels partits. En aquest sentit, ha proposat llistes obertes, l'elecció directa de l'alcalde i la celebració de primàries. I és cert que durant moltíssims anys he vist que sempre aquest país anava més i anava a millor, però en els darrers 4 o 5 anys també he après algunes altres coses. He après que hi ha èpoques en què tot pot anar pitjor, que alguns progressos s'han fet sobre bases poc sòlides, que no es pot viure a base de bombolles, que el benestar és fràgil, que la justícia social no ens la regalen, que l'esquerra s'ha de repensar en profunditat i que el capitalisme pot ser viable i pot ser estimulant si sabem combinar competència i justícia i si sabem fer que les lleis del mercat siguin justes i al mateix temps siguin les mateixes per tothom. L'alcalde creu que aquesta refundació ha de sorgir de les bases, des del municipalisme i des de l'administració més propera al ciutadà, per la que ha reclamat més reconeixement i un millor finançament. Penso que des dels ajuntaments, en aquests moments, ha de néixer un nou municipalisme que deixi enrere la gestió neoliberal de la crisi i aquell model que se centrava, sobretot, en les inversions en obra pública. Aquest nou municipalisme posa les persones al centre de totes les polítiques, serà un municipalisme molt més proper i molt més transparent, profundament participatiu i democràtic i defensarà les virtuts del model de la ciutat del benestar i els seus grans pilars, que són els serveis socials, que és l'educació, que és la sanitat i que és un espai públic digne i de qualitat. Un benestar que no s'entendrà sense la participació i la corresponsabilització de la ciutadania. Segons Ballar, les persones han de ser al centre d'aquesta fórmula. És en la seva implicació directa, activa i corresponsable on l'alcalde creu que hi ha la garantia de l'èxit. Per això ha reclamat escoltar el carrer i fer-ho a través de dos referèndums per saber quin model de país vol i quin tipus de relació entre Catalunya i Espanya.